quan entres en qüestions i els hi preguntes i vas una mica més enllà, que és el que abans intentava fer amb la Sílvia, quan intentes dir, vale, molt bé, tenen uns màxims, nosaltres farem això i nosaltres farem allò i penalitzarem els professors que parlin en castellà aquí a Catalunya, però clar, és que si després els pregunto com... Jo no he demanat que es penalitzin professors que parlen en castellà a Catalunya, sinó que fan les classes en castellà, perquè estan complint una tasca, estan cobrant un sou públic. I compro que es penalitzi els professors... En la seva vida privada, evidentment, no diré a ningú quina llengua ha de parlar. I compro, i no és que estigui d'acord, però vull dir que li compro que habitació en lloc de l'altre. Però després anem més enllà. Com es penalitzaria aquests professors, sisplau, o l'argumentari només li deixa dir aquesta primera frase? No, és que no cal penalitzar, és que hi ha l'obligatorietat de fer les classes en català. Com a qualsevol país europeu es fan les classes en la llengua endògena d'aquell país. No estem demanant res d'extraordinari ni d'estrafolari, estem demanant... D'entrada estan demanant... El que s'està aplicant a tots els estats europeus, que es facin les classes en la llengua autòctona del país. Un moment. D'entrada el que està demanant és una cosa que és inviable, perquè ni Catalunya és un estat europeu, ni és independent, ni hi ha una única llengua, etc. És a dir, que el que està demanant és un somni, una ideació, el que els agradaria, però si baixem a terra allò que els agradaria, que, en fi, és impossible baixar a terra, però si ho baixem a terra s'hauria de penalitzar els professors que impartissin les classes en castellà. Com? Respongui'm. No es poden contractar professors que no fan les classes en la llengua endògena d'aquest país. No hi ha feina per al professor que no fa les classes en català. A primària, a secundària, a l'institut, a la universitat... Que parlin castellà tampoc podrien... Els alumnes, que jo sàpiga, no estan cobrant un sou públic per fer d'alumnes. Ja. Crec jo, vaja, no sé. Però llavors podria parlar en castellà. Però aquí a Catalunya es podria parlar en castellà amb normalitat. Evidentment tothom pot parlar la llengua que vulgui, però quan estàs desenvolupant una tasca pública, doncs hi ha l'obligatorietat de parlar en la llengua endògena. Ens truquen des de Badalona, Ramon